amb estampats de flamencs que en recorden els del Delta de l'Ebre, de colors o més tradicionals blanques o blaves. Aquestes són algunes de les teles que utilitzen una desena de voluntàries de Tivenys per elaborar mascaretes, una protecció contra el coronavirus que han distribuït als establiments del municipi i també a les seves veïnes i veïns. A moltes hores de dedicació, però també amb molt d'amor, les voluntàries ja han confeccionat 300 mascaretes. Una volta hem rebut el material, el que han fet ha sigut distribuir-lo per les diferents cases de les voluntàries i elles des d'allí, en calma i cada un al seu ritme, en molt d'amor, estan confeccionant el seu granet de solidaritat. L'empresa de Rubí, Robin Hat, ha cedit tot el material necessari per confeccionar aquestes mascaretes. El consistori recorda que les mascaretes no són per a ús sanitari, però serveixen per sortir al carrer més protegits. També per demostrar que la solidaritat sempre apareix en els moments més complicats.